Pregunta al Govern a respondre oralment en ple sobre la situació de les residències per la gent gran. Formula la pregunta la diputada senyora Jéssica González del grup parlamentari d'En Comú Podem. No és només parlar de residències, hem de parlar d'envelliment, hem de parlar d'un sistema de cures que articuli l'atenció domiciliària i els recursos comunitaris on, a més, es promogui l'autonomia personal i les residències siguin una última opció. Però, consellera, ens agradaria saber quin és el nou model, el plantejament pel nou model de residències de gent gran. Per respondre té la paraula la senyora Violant Cervera, consellera de Drets Socials. Moltes gràcies, presidenta, diputats, diputades, diputada. Ja, de fet, en la meva compareixença ja vaig parlar que un dels objectius del nostre departament és treballar en aquest nou model d'autonomia personal, que, com vostè diu, ha d'incloure doncs, aquestes premisses, que la gent puguin envellir a casa correctament i perfectament amb la majoria de les, amb totes les necessitats cobertes i que quan envelleixin doncs, puguin envellir correctament també les residències. I, de fet, vaig demanar als grups parlamentaris que entressin doncs, la possibilitat de fer un grup de treball al Parlament de Catalunya per debatre totes aquestes qüestions. Per repreguntar té la paraula la senyora Jéssica González. Consellera, aquesta, de fet, la proposta que va fer a la compareixença de l'Agència Sociosanitària que coordina els serveis sanitaris amb els residencials em sembla un bon pas, i el grup de treball també, però com pretenem plantejar un nou model quan encara no s'ha fet el retiment de comptes i l'avaluació sobre el que ha passat i que ens ajudi a assentar les bases per un nou model? Quan encara tenim casos de fiscalia per mala praxis que estan oberts, quan encara hi ha famílies amb les quals no s'ha parlat i quan tenim a les treballadores amb el sou congelat fa més de 10 anys i a sobre, quan intenten reivindicar la seva explotació laboral i canviar la situació, les empreses les assetgen amb la complicitat i el silenci també de la Generalitat. Què fem amb tot això? No podem fer un borrón i cuenta nueva. I si el model residencial està obsolet, consellera, és precisament per polítiques que vosaltres, que governeu fa molts anys, heu fet i no heu tingut la capacitat de revertir. I aquí hi ha hagut manca de responsabilitat i, sobretot, un silenci sepulcral amb les famílies. Parlem no només de gestió, sinó que parlem de drets. Del dret a les persones grans que viuen a residències a tenir una atenció digna, del dret a les famílies a la reparació i a l'esclariment de la veritat a través de la investigació a fons del detall del que va passar amb els seus familiars i del dret de les treballadores que enmig d'una onada on estaven a primera línia intentant sostenir la vida amb explotació laboral, amb manca de protocols, amb manca d'eines i de directrius, doncs ens devem amb elles també. Estem, consellera, en la cinquena onada i comencem a tenir brots un altre cop i casos geriàtrics i potser és el moment de prendre mesures, de treure lliçons i, en definitiva, de prendre accions específiques que ens ajudin a que això no torni a passar. I per tot això, des de En Comú Podem sol·licitarem, de la mà del Moviment de Residències de Catalunya, constituir un altre cop la comissió d'investigació que ens van comprometre a tots els grups parlamentaris en unanimitat a continuar en aquesta legislatura, ja que no va aconseguir els seus objectius, i esperem, consellera, comptar amb el seu compromís. Esperem i confiem que comptarem amb tots els vots necessaris i que no passi com a Madrid, on l'extrema dreta ha evitat que s'investigui a fons el que va succeir a la residència. Per respondre té la paraula la consellera de Drets Socials. Moltes gràcies, presidenta. Suposo que vostè se n'adona que m'acaba de fer una pregunta que no es pot respondre en aquests moments en menys de dos minuts. Per això em vaig oferir des del primer moment i també a la compareixença a treballar conjuntament amb tots els grups parlamentaris per poder tirar endavant les polítiques que es mereixen els nostres ciutadans i especialment els ciutadans més vulnerables. La meva paraula continua en peu i, per tant, els emplaço en aquest grup de treball a poder debatre quin ha de ser el nou model d'autonomia personal. Com vostè deia, i això és un tema que estem treballant conjuntament amb el Departament de Salut, estem treballant en l'Agència Integrada de Salut i Sanitària, que ens ha de permetre treballar conjuntament els dos departaments per evitar el que va passar en la primera onada de la pandèmia, on efectivament les residències van ser les més castigades pel virus que va entrar en les residències. Afortunadament, les mesures adoptades conjuntament amb el Departament de Salut i ara conjuntament, bueno, anteriorment amb el Departament de Treball i ara amb el Departament de Drets Socials, estem evitant que, tot i que la pandèmia està arribant i entrant a les residències, aquesta sigui amb menys força. Per tant, des d'aquí el que vull és agrair profundament a tots els professionals, tant dels serveis sanitaris com els professionals de les residències, per la tasca ingent que van fer
doncs, en la primera onada i la tasca ingent que estan fent en aquests moments per evitar que la pandèmia doncs, torni a copsar un dels grups de població més vulnerables del nostre país. Referent a la comissió d'investigació, en aquesta conselleria no hi trobarà en cap moment estar en contra de cap dels debats parlamentaris que es puguin fer al Parlament de Catalunya, sempre i quan aquests debats siguin constructius per ajudar a millorar les tasques i les feines que en aquests moments potser no s'han dut correctament o que es poden arribar-se a millorar, però en cap cas a criminalitzar un sector que, com vostè sap, està forçament colpit per tota aquesta pandèmia. Per tant, a la vostra disposició, pel que calgui, tant en les polítiques i en els debats parlamentaris, per solucionar aquestes... Se li ha acabat el temps, conseller.